Hola amics i amigues i benvinguts una volta més a Quatre Ferros Forjats. Avui anem a conèixer les vocals que tenim en valencià. En tenim 7: la A, la E oberta, la E tancada, la I, la O oberta, la O tancada i la U. Anem a veure cadascuna d'elles amb uns exemples. Comencem amb la A. Arbre. Astronauta. La E tancada. Elefant. Esquelet. La E oberta. Epsilon. Èxit. La I. Iber. Índia. La O tancada. Obelisc. Os. O oberta. Ogre. Os. I la U. Ull. Unicorn. Espero que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues.